Hola, bon dia a tothom. Bé, a veure, se'ns acosta la festa dels traginers. Això serà el dia 19 i 20, 19 que és dissabte i 20 que és diumenge. El 19, que podríem dir, faríem la visita guiada al matí a les 11 i a les 12 i, extrament, a la tarda faríem una visita a les 5 de la tarda. És a dir, que el qui estigui interessat, que ho sapigueu. Aleshores, el diumenge, l'horari que farem serà el següent. El dematí, perquè és la festa dels traginers, obrirem el dematí a les 11 i a les 12 farem visita. I a la tarda, per si hi ha algú que li pot interessar, que sigui per aquí a prop i vulgui venir a visitar el castell, farem una visita allà a les 6, a les 6 de la tarda. Bé, tot això és visita guiada, és a dir, és una visita guiada, no és teatralitzada, sinó guiada. Per tant, tothom el que estigui interessat en voler venir a passar per aquí dalt al castell, doncs ja ho sabeu, podeu pujar i farem la visita guiada. D'acord?